Doncs bona nit, comencem aquest ple extraordinari de 20 d'octubre. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació si escau de les modificacions i refose de les ordenances fiscals per a l'exercici 23 i següents. Si us sembla, el que dèiem amb la Ingrid és comentar una mica l'ordenació que han fet i alguna nova, no nova, sinó que no ho teníem prou ben ficat, ordenat, qualificat, i els dubtes que tingueu, perquè això com que ja ho teniu d'uns dies, des de dimarts, si voleu comentem alguna en concret, les principals, l'IBI urbana, rústica, bessures, vehicles, aquestes les mantenim, no varien. Potser les primeres variacions tenim la bonificació que fèiem per de les plaques solars, que el que fem és mantenir també el mateix tant per cent, però posar un màxim, que el màxim era, de quan era? 350 euros. És a dir, que si has de limitar-ho amb una quantitat perquè quasi no afecta ningú, però a partir d'ara per ordenar-ho una mica. Però amb el mateix tant per cent que era un 35%. I no sé si voleu que, si us ho heu mirat i teniu algun dubte d'alguna, o si no comentem alguna ordenació que han fet. L'IBI urbana rústica queda igual, Això sí. Jo us anava a preguntar si s'ha modificat... No, això ho he dit. Rústica, urbana, bessures, vehicles, que són les... Abans que comentessis, jo pensava, en principi, si està igual a l'entorn nostre de municipis, les diferències continuen sent les mateixes, si no hi ha modificacions globals. Jo que sé, Vilanova, Torrelameu, el que sigui. Sabeu com està això? Com el que cobren els altres? Sí, el diferencial en relació amb els dits. Ni idea. No sé com ha quedat. Com que nosaltres sempre veníem condicionats pel pla d'ajust que ens portava lligat la quantia, i ara el que fem, després dels 10 anys, després de la revisió catastral, que si recordeu anàvem compensant el coeficient perquè pujava un 10% anual, ara ho havíem mirat amb la Ingrid i ara ja s'havia acabat i ara el que fem és mantenir el mateix tipus. Si aquí està igual, per tant, res a dir. En tot cas, era només curiositat. No, ni idea. I en relació a la 5, que és la de construccions, instal·lacions i obres? El que canvia és el que us he comentat, això, aquesta limitació per la de les bonificacions. Només per les plaques. A l'ICIO em dius? Sí. No, a l'ICIO no hem canviat res, és refosa. És la de l'altra, sí. Vale. Què més? I la del cementiri ho han mantingut. El tema cementiri, a banda de la taxa o de l'ordenança, quan un grup de propietaris veuen que s'ha de fer una actuació, com funciona el tema? És a dir, ve l'Ajuntament i no, i podem fer no sé què. No volem. S'hauria de fer i ho hem d'actuar nosaltres. Sí, que és allò que es va comentar. Sí. Hi ha gent que ho pregunta, jo vaig trobar l'altre dia al cementiri amb gent i 2 o 3 em van preguntar com anava això, més que res perquè el terra, per exemple, on tenim nosaltres, que vinc el pare, està tot estovat. S'ha arreglat ja. No. Quan s'ha arreglat? Jo vaig anar la setmana passada. Ahir. Aquesta setmana. Sí. Aquesta setmana tenim brigada i el Cisco del Rio treballant. Allà el que em deien, ja feia 1000 anys que no la veia, i m'ho va dir, em va preguntar, bueno, això ja ho parlarem, i avui no ve a tom, però sí, també, no? El cas que comentes també tenim una mica de problema, no sé si has vist el que ha fet aquesta persona. Quina persona? La que comentaves. No ho sé, no he vist. Bueno, doncs també ha envaït part del vial d'on passa la gent amb el... A on això exactament? No sé on es troba exactament, en concret. Per allí una... És un nínxol lineal de la... No, és envaït la zona. Allà on ha ficat la làpida. Ficat un escalonet. Un escaló. L'altre dia veia jo, estava allà, limpiava i no he vist res. Ocupa el vial, és com si un escala. Claro. No, sempre com si hagués volgut fer una repisa... Hòstia, doncs això ni ho havia vist, ni ho sabia, ni em va dir res. Perquè potser vaig parlar una hora. El tip, vale. Això no hi era. És que també és d'aquesta setmana, de finals de la setmana passada. Jo passé, potser dijous passat, de la setmana passada. Intentem no dir noms al ple. Però el fet ara que tenim aquesta problemàtica en aquest cas. Bueno, en tot cas, la meva pregunta anava dirigida al tema de si s'ha de fer un manteniment precís en algun punt, com funciona el sistema. El que fem amb la brigada... Si està fet, està fet. Aquest escatament sí que està fet. Anirem revisant... El que fem amb la brigada que tenim és dedicar-nos sobretot aquest mes d'octubre, després de la festa de la Poma, es posen
dedicats exclusivament gairebé al cimentiri, i després amb l'empresa, en aquest cas el Cisco del Río, doncs també hi treballa. Allò que passava, ho saps, que s'entollava l'aigua, estava tot estovat. Llavors també tenim pendent per l'any que ve l'obra de salut per fer millores en aquest espai. Ara nosaltres anem fent remiendos i anar parxejant el que tenim. I sí que és veritat que amb els paletes el que han arreglat és alguna teulada, que hi sortien males herbes a la mateixa teulada. Clar, jo l'altre dia no, jo dic, no està fet, per això et diuen no. Ja estan treballant, pintura, sempre ho posen a punt abans de Tots Sants. Doncs insisteixo, la persona aquesta que estem parlant ni em va comentar res, ni això està de fet, ni res. Aquesta foto s'ha fet el dia del Pilar. Sí, per això que és molt recient, és de les... I això està del dia del Pilar? I està fet de nou. El dia 12 que era... Dimecres passat. Pues crec que jo i ma mare, quan vam tornar de Fraga el dia del Pilar, vam anar al cementiri. Devia ser aquell punt, jo vaig passejar per la tarda i allò està molt recient. El 12 hi era. Sí, el 12 hi era la foto. Jo vaig passejar el dia del Pilar de la tarda, a les 5 de la tarda. Nosaltres hi vam anar el dilluns 10. Dilluns 10 i no feia... No. Perquè es veu. Clar, jo estem al mig, entremig, hi ha el Josep de la Teresa, la família i ja està. Tinc allà la hora i no hi era això. Però tenim aquest hàndicap en aquesta zona. Però, doncs... sé que això la resta de veïns, però jo també ho faré, i això. No, és que la idea no és que cadascú ho faci, sinó que aquest retirar-ho de que ho ha fet. Jo no ho tinc fet ni molt menys, ni molt menys. Que al final és el més... No s'ha passat mai pel cap. Clar, és això, el sentit comú. El que té molta gent és que té l'api de cap dins i té aquella repiseta per posar-hi coses, i per Tots Sants igualment, com que normalment són més grans, es deixa terra, però és aquella setmana. Només és la setmana aquella amb les coses allí. Són elements mòbils, són elements constructius que poden provocar... Caigudes, i tant, i tant. En tot cas és això. El preu de la taxa aquesta de nichos, quin era? 5 euros. 5 per forat o per... Per nínxol. Sí, forat. Només l'última pregunta. Recordeu que vam dir, n'hi ha de 4, teniu en compte? Es va tenir en compte això també, no? Sí. Per això tenim l'individual i doncs ho multipliquem pels que són. Pels que hi ha i ja està. Doncs ja està. Perfecte. Doncs si no hi ha cap dubte de les ordenances, ho passaríem a votació. Vots a favor? Sí. Doncs passem al punt número 2. Un moment. Quantes pàgines? Sí, en quina ens remunta? Quina pàgina és? I m'he quedat a la 27 atrapada. Quina pàgina estem? També, ara que vaig veient mentre vaig baixant, el de piscines també no varia dels abonaments ni dels... Sí, perquè l'altre plana havia... Lo de la llar també, que ho vam anar modificant amb el curs, tot es manté igual, ara que vaig baixant per buscar el proper punt. Pàgina 44. I al fer-ho així en línia no... Sí, pues has de comptar, Tita. 45. Ara és el final. 45, potser. Aquesta? 44 era el final. Tercer al final. Vale. Sí que vam avançar. Sí. És que aquí no tinc número de pàgina en línia. Doncs passem al punt número 2, que és l'aprovació si escau de la modificació de crèdit 6/2022. Si us ho heu pogut mirar, en aquest cas, sobretot tenim el tema de l'energia elèctrica, per aquesta pujada també de la facturació, i la que puja més és aquesta de 12.000 euros, que és la reposició de cablejat de robatori, que fa referència a l'Avinguda Diputació, a l'entrada de les rotondes, que ens han arrencat cablejat de les dues rotondes de baix i a mitja pujada, abans d'arribar a la primera. De les faroles? Sí. Perquè ho he vist tapat. Ens en vam adonar primer perquè al anar a treballar a la brigada no funcionava en cap, perquè va saltar el diferencial, i després al tornar-lo a donar vam veure que totes no funcionaven i ho vam anar veient, però és que fins i tot no només de les faroles, sinó de terra, de tot el cablejat, sí, van anar amb ganes. I s'ha fet denúncia? Sí, el que passa que no ho cobreix el seguro. No, que també, ostres. Ja soldar tapes s'haurà de soldar o què? Perquè ens han recomanat que soldar les tapes. Fins i tot hi ha llocs que solden les reixes de les aigües de terra.
Aquí ho feien. Sí. Perquè hi ha un temps que també ens prenien els de clavegueram. El problema és que el guany del material que han pogut robar pot tindre un valor de 200 euros, per dir alguna cosa, i el cost de reposar-ho és molt elevat. I després alguna partida més que la Ingrid ha modificat per quadrar-ho amb l'existent que tenim actualment. I està actualitzat l'anomenat d'allà baix? No, ara hem fet la modificació pressupostària, ens han passat pressupost l'empresa que ens va fer l'obra dels LEDs i ara, clar, perquè no teníem partida. No, clar. Això no estava previst. Clar. Jo em vaig quedar parat amb el tema d'assegurança, perquè jo pensava que com un robatori, quan et roben a casa o al cotxe, t'ho cobreix el seguro, però a la via pública es veu que no. Això era com els jabalins, que tampoc hi entraven. Ara hem bastants. Ara sí, però al començament... Va un temps que depèn del jutge que havia. Sí. Depèn de qui. Però ara normalment, aquests 2 dies després de caça, lo dels jabalís, 2 dies. Val, doncs us sembla bé? Votem a favor? Sí. I passem al punt 3. El punt 3 i el punt 4 són 2 mocions. La 3, el seu punt, es diu la moció d'impuls al municipalisme i a la seva ciutadania, que ens van enviar l'ACM, que és, bé, sobretot una reivindicació per tindre millores, ja sigui de finançament i d'ajudes als ajuntaments, ja que cada vegada tenim més competències i més càrrega i necessitem més ajudes, ja sigui a nivell d'hisenda, reduccions d'impostos, de l'IVA, ens parla d'exigències cap al govern de la Generalitat i al govern de l'Estat, i vam veure molt adient i escaient amb el que patim els ajuntaments de poder-la passar per ple. Us sembla bé que la votem a favor? Sí. La moció número 4, que ens explicarà una mica més l'Anaïs, és una moció per al reconeixement i l'acompanyament en el dol gestacional, perinatal i neonatal, que ens van enviar des del Departament d'Igualtat i Feminismes. Sí, bé, com bé sabeu, el dol gestacional, perinatal i neonatal és per les pèrdues del fetus o el nen fins als 7 dies després del naixement. Llavors, com que som un ajuntament que ens agrada trencar amb els tabús i amb el silenci i aquestes coses, fem aquesta moció per això, per donar veu, per fer aquest acompanyament i per donar-los suport. Sí. Doncs si us sembla bé també l'aprovem. Sí. I ja ho tindríem, com que és d'urgència, extraordinari, perdó, no hi ha preguntes, però igualment, si us sembla, deixem fins aquí la gravació. Podem el ple per acabar? Sí. I si voleu fer alguna pregunta, alguna